Resulta que sóc la propietària de l'hípica i de tot el que hi ha al voltant. Segur que ara sí que te'n recordaràs de mi, eh? Nou somnis. Vols casar mi? Nous retrets. Seria molt demanar-te que mentre estiguis aquí facis veure que estimes la teva filla? No costa gaire. Jo estimo els meus fills. I els estimaves quan vas marxar i te'ls estimes ara. Noves ambicions. Vols comprar la meva part? Acabes d'arribar i et faig nosa. Et pagaré el que em demanis. A la tardor, la Riera arrossega passions. La Riera, a TV3, a partir de dilluns, cada migdia. I cada nit, al 33. I si estàs impacient, pots tornar a veure l'últim capítol de la temporada, diumenge a la nit, al 33.